de Nadal de l'any 1962 el recordarem sempre com el dia de la gran nevada. Quina sorpresa al llevar-nos al dematí i a veure que tot estava blanc i que continuava nevant. Allò que se'n diu nevant amb ganes, i ho va fer-ho fins a la mitja tarda. El sortidor de benzina de la plaça Perpinyà. Només van sortir de casa els més atrevits o per molta necessitat. El quiosc de la plaça Maluquer i Salvador. Aquí ja veiem que la neu va començant a cobrir els bancs. La gent que tenia afició a anar a la neu s'ho van passar d'allò més bé poguent esquiar amunt i avall a la carretera. Aquí veiem el pessebre que s'instal·lava a la plaça de Los Caídos, avui plaça de la Corona. El gruix de la neu anava pujant. Ara veiem el monument a Los Caídos. El carrer Anselm Clavé. Aquestes imatges van ser filmades entre les 12 i la 1 del migdia, però no va parar de nevar fins a mitja tarda. El gruix de la neu va ser d'uns 90 centímetres. La gent de Granollers diuen que no havien vist mai una nevada com aquesta. De Sant Esteve va fer un sol esplèndid. La gent començava a anar sortint de casa, això sí, vigilant molt, a no patinar i a caure. Aquesta gent que veiem es van quedar bloquejats en el tren i van haver d'anar a passar la nit a l'hospital. Ara anaven a l'estació a veure si podien agafar un altre tren per poder tornar a casa. La gent, amb les pales, va anar obrint camins perquè s'hi pogués transitar. Nosaltres també vam disfrutar. Com podeu veure, amb la galleda ens anàvem tirant neu com si fóssim nens petits. El parc amb l'antiga estació de França. La gent es anava passejant amunt i avall, disfrutant d'aquest paisatge que no s'havia vist mai. Aquí veiem aquest cavall que fa el transport. Els cotxes no podien sortir. Aquest malalt és traslladat amb camilla per no poder-ho fer amb ambulància. Els tractors feien el que podien. No hi havia maquinària preparada per aquestes situacions. I aquí s'acaba aquest reportatge que esperem en quedi un bon record.